Hola, què tal estan? Molt bona vesprada, benvinguts a este temps de magazín. Avui dimecres 3 de desembre en este temps de magazín que fem, recorden, des de l'Hotel Bairen de la platja de Gandia cada dia emitim els 7 dies a Tele7 Safor. En la primera part del programa anem a rebre dos dones, dos germanes. Són Rosa i Manola Roig. Rosa Roig i Manola Roig. Elles venen a parlar-nos d'estos dos llibres, d'Animals de sèquia i de La dona que es rigué de Talleyrand. Elles ens parlaran dels dos llibres, de per què els dos llibres, de quin és l'objectiu i de quin és el contingut, sobretot. Fa uns dies els presentaven també a Gandia, nosaltres els hem demanat que vinguin. Elles són escriptores de Sueca i estan així en Gandia en este programa. Això serà en la primera part. En la segona part escoltarem l'entrevista que hem mantès amb Manuel Alonso Fominaya. Saben vostès que Casa Manolo a la platja de Daimús ha rebut una estrella Michelin. Ja saben que sempre, cada any, és tot un esdeveniment, el repartiment d'estrelles Michelins, i a més és que Manuel Alonso s'ha convertit en protagonista no sols per tindre esta estrella, sinó per ser l'única nova estrella que s'ha donat en tota la comunitat valenciana. Ell està contentíssim i nosaltres ja teníem moltes ganes de visitar-lo i de saber com es troba. Això serà en la segona part del programa. Comencem. Hola de nou. Tal com els acabem d'anunciar, en esta primera part del programa anem a rebre a Rosa i a Manola. Les dos són germanes, Rosa Roig i Manola Roig. Hola les dos, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Benvingudes a este temps de magazín. A més, són dos dones divertidíssimes que des de que estic presentant el programa que estan vinga la risa. I a mi me la contagien perquè contagieu la risa, la veritat que sí. Veniu a parlar de dos llibres. Anem a començar pel més antic, que és este, Animals de sèquia, un llibre, Rosa, que conté què? Animals de sèquia és molt més antic, però en realitat el vam publicar crec que en març de l'any passat, no, del 2014. D'este any. Dels dos llibres t'he de dir... En edicions 96. Sí, i dels dos llibres t'he de dir que els hem presentat tots dos en el marc de la Mostra Internacional del Mim de Sueca. I ara mateix els dos van acompanyats d'un espectacle que, diguem-ne, els arrodonix, els complementa, i que els dos espectacles han sigut possibles també gràcies a complicitats que s'estableixen en gent que te vol, que t'estima i que en un determinat moment no li molesta traure la seva vena més artística i més amagada que tot el món té, però no sempre se la sap trobar i s'han deixat enganyar, no? Embolicar per nosaltres. En el cas d'animals... Però no tenen res a veure. Res. Són registres absolutament diferents, adreçats a públics absolutament diferents. El que tenen en comú sempre és el joc, la complicitat entre Manola, que fa les il·lustracions i els dibuixos, i les meues històries. En el cas d'Animals de sèquia, les històries són un intent de recuperar el valor de la paraula i el valor de les rondalles i de les històries que una mare, una iaia, un pare li conta a un fill o a una filla per a entretindre'l i per a convertir en especial el seu dia a dia. I molt en concret un paisatge. Nosaltres som de Sueca i allí l'aigua, l'arròs, però la sèquia, el riu, l'albufera, la marjal, els ullals, que per a vosaltres també és molt pròxim i molt conegut, per a nosaltres és el nostre paisatge. Aleshores, el que hem fet ha sigut crear rondalles que estan lligades a l'aigua. Normalment quan penses en rondalles penses en boscos, en muntanya, i mai pensàvem nosaltres que no hi havia rondalles relacionades en el món de la terra, de l'arròs o de les sèquies o dels rius. Buscant i em vau trobar moltíssimes. És que no són reals. No t'ho podem contar tot, perquè tot no es pot contar. Però jo ja ho he dit. Però és igual perquè no ho sentirà ningú. Perquè m'allunya la garxafa. Però clar, tu pensaries que darrere així tot el món ha vist una canya, no? Una sèquia i... Un parotet, una rata...
una rata, haureu vist partidors, així en Gandia teniu dos cases que es diuen la Casa Fosca i la Casa Clara, que són partidors. Clar, tu penses Casa Fosca i Casa Clara i dius, segur que ahir passa alguna cosa, és un partidor d'aigua. Tot això queda molt lluny de tu, de mi, dels teus fills, queda molt lluny, però és que és el nostre paisatge, i és un paisatge que es pedrà, que no el mirarem amb aquests ulls de misteri que tenen sempre les rondalles. No? Les històries són teues, aleshores, Rosa, i les il·lustracions són de Manola. I les fotografies meues, sí. Fotografies, il·lustracions, dibuixos també. Dibuixos, sí. Dibuixos i fotografies. Com s'acopleu? Perquè no vos coneixeu de res, teniu roig d'apellido les dues, no sé per què. Discutim molt, ens riguem molt, però discutim molt també, això s'ha. I bo. Discutim en privat i en públic, no ens fa vergonya. Com s'acopleu per a la il·lustració del que Rosa conta? Perquè realment la nostra història comença en el blog que compartim. Rosa i jo compartim un blog des de farà uns 5 anys, una cosa així, que es diu Vida per Vida, i tot comença ahir. Rosa comença a escriure a causa d'un fet que compartirem ella i jo. Ella comença a escriure i comença a intentar gestionar això a través de l'escriptura, i jo sempre he dibuixat. A mi sempre el que te contava de les nines i de que no jugaven quan eren xicotetes, jo les costumitzava. A mi el que més m'agradava era pintar-les, era tallar estragets, en fi, era crear amb les mans, que és el que més m'agrada realment. Llavors ella comença a escriure i em passa les seues històries, i a mi les seues històries, a banda de provocar-me emocions, i sempre li ho dia, és que les teues històries sempre em fan plorar, Rosa. Hi ha unes històries que no estan ahí. Que és el primer llibre que li publiquen a Rosa, que és un llibre de poesia i que també l'acompanyen dibuixos meus. També és un altre registre absolutament diferent a este. Són polifacètiques, Hem guanyat molt amb l'edat. Hem guanyat molt de pes. Però sí, I a partir d'ahir les seues històries a mi me provoquen imatges, i realment per primera vegada en la meva vida m'atrevisc a pintar i a dibuixar el que sent. Fins a aquest moment copiava, que és com comença molta gent, copiant. I és a partir d'aquest moment que decidís que no, que hi ha coses que jo vull dir i vull expressar, i vull expressar-les siga com siga. I ahir és realment on comencem. Bueno, a més, Animals de sèquia trau també la part docent de Rosa, que clar, que és ensenyar, aprendre, contar històries per a que imaginen els més menuts, a partir de 5 anys sobretot. Sí, ara quan el vam pensar i començarem a construir el text, també era un joc, i era un joc en la seva filla, bàsicament. La seva filla, el seu fill ja és més major, i jugàvem amb ella, i jugàvem a contar-li històries sobre... L'has d'entretindre, conta-li una història. I ja farem una provatura, i al final, diguem que per una interacció entre les tres, cada un al seu estil ha anat construint el que siga. Sí que me deu d'haver així la part didàctica, però també aquesta part en la qual s'ha de barrejar el que és real en el que no ho és. I en aquest llibre, en Animals de sèquia, hem fet aparèixer personatges que són tan autèntics com Joan Fuster, perquè també farem un treball d'investigació, dis-li poc ortodoxa, però ho és, no? Així al País Valencià segur que han existit sempre rondalles orals que s'han contat, que en part, i fa molt de temps, les ha replegat Enric Valor d'una altra zona, però que hi ha moltes més zones que s'han quedat sense que ningú escriga tota aquesta rondallística oral. Sabem, el rastre que queda és pràcticament ningú, però sabem, perquè en algun moment ho explica Fuster o un altre personatge suecà que ha fet llibres doctes, que és Fermí Cortés, que aquestes rondalles han existit, però ja no queda res. A mi sempre, d'una forma així un poc... Això que se te queda com una imatge i al final la recuperes, quan estudiava me va copsar molt la lectura d'unes rondalles italianes d'Italo Calvino, que és un escriptor famosíssim i reconegut, i este senyor va estar més de 2 anys recorregant Itàlia a peu i escoltant
les rondalles que la gent contava. La gent s'avorria, s'ha avorrit sempre. I com que s'ha avorrit, ha necessitat que algú li contara històries, perquè si no, en fi, tot haurà sigut això molt gris, no? I este senyor al final les va sentir i va arribar a dir: he passat tant de temps sentint de tantes veus contar rondalles que he acabat per pensar que efectivament a partir d'una ploma te pot canviar la vida perquè te pots convertir en un animal estrany, o darrere d'una vora d'un camí te pot aparèixer aquell personatge que te farà canviar la vida per a sempre, o tu mateix te podràs convertir en una pedra. Arribes a creure-te un. I ell, que és un personatge de prestigi reconegut, dia després d'escriure-les, i quan me publicaren el llibre era l'any 56, vaig arribar a pensar que el que diuen les fàbules, el que diuen les rondalles, era la veritat, era veritat, no? Jo les vaig llegir, aquestes rondalles, fa molt de temps, en italià, i la veritat és que se't queda com un record, no? No saps ben bé què, i després passa el temps, passen els anys, i per moltíssimes raons acabes refent aquella història. I també hem fet una altra cosa, que és crear i recuperar alguns personatges que tot el món coneix. L'home del sac, per exemple, en les nostres rondalles és un personatge curiós que passava per on estava Maialla la Blanca, que és un altre dels personatges, i li contava històries. Era un home que passava pel camí i just en els camins te trobes de tot i per tant pots compartir moltes coses. L'home del sac li agradava l'arròs caldós, que feia Maialla, i quan passava li contava històries. Hem creat personatges com el guardià de les séquies, Ungla Negra, el flic, estos són els animals, no? Hi ha una part de la rondalla, l'última, on apareixen els 10 animals que li donen nom a la història, però només és l'últim dels capítols, i allí és on estan localitzats els 10 animalets, però al llarg del llibre apareixen altres rondalles en els diversos capítols, i ahir el que els acompanya són imatges, són fotografies. Molt bé, tot això el que trobem en Animals de Sèquia, que a més elles han creat unes fitxes per als més menús de la casa també, per a que les ombliguin, les coloregen, les pinten, etc. Anem a parlar d'aquest altre llibre. La dona, ho ha de llegir perquè el títol, la dona que es rigué de Talleyrand, o de Talleyrand. De Talleyrand. A veure, primer, qui és Talleyrand i per què esta dona riu d'ell? A veure. És un diplomàtic francès, que en algun... Bueno, en tot cas, és autor de... És un símbol. És un símbol, no? És un símbol, igual que la dona no és una, sinó són moltes. Les dones són les protagonistes dels nostres contes i dels nostres dibuixos. Les dones, el que pensen, el que senten, les seues relacions amb els homes, i també aquest trencament amb el que durant molts i molts i molts i molts anys els homes, sobretot els savis, han dit de les dones. Alguns savis. Una de les... o la raó per la qual triarem a Talleyrand, a banda, segurament per la dificultat del nom, segurament. De pronunciar-lo. Sí. Però així és el que és en el títol. Per dues frases que ens van parèixer dignes de recordar per a burlar-se d'ell, no? Una era que et podies posar... de genolls, això ho recorde. Però mai en les seues mans, efectivament. És que... Davant, agenollat, però mai en les seues mans. I l'altra era la del pensament. Les mans de les dones no són mans de fiar. I l'altra era que la paraula li l'havien donada a l'home per amagar el seu pensament. Nosaltres fèiem la broma dient, clar, seria als homes, perquè en realitat a les dones ens donaren la paraula per a contar les nostres històries i burlar-nos, riure'ns, més que burlar-nos, riure'ns de tot el que de nosaltres s'ha dit. Molt bé. A més, es nota que teniu un blog perquè l'estructura és molt de post, de la fotografia, el text que l'acompanya, etc. I també s'heu combinat molt bé. I és que un dels reculls són postals. Són les postals... On estan les fotografies. Les postals, clar, és una postal i porta una imatge i el text que l'acompanya. Són d'anada i tornada. Jo escric
i tu me contestes. I a partir i en la postal és on es veu la història, no? Molt bé. I ahí en les donuetes, que són dones que es mostren nuetes. En l'altra part d'aquest llibre. Sí, veus, ahí sí que són, cada un té una il·lustració. Aleshores té dues parts. En té més, en té 5. Però n'hi ha dues que a cada història, a cada narració... L'acompanya o un dibuix o una fotografia, en el cas de les postals són fotografies, cada una d'elles pensada, o sigui, acompanya aquest text perquè jo crec que és d'aquesta manera com ha de ser, no estan triades a l'atzar, sinó que la imatge, sempre la imatge que acompanya el text des del meu punt de vista el completa, més que complementar-lo, completa el que pretenem dir, cada una en el nostre registre i des de la nostra perspectiva. En el cas de les donuetes, que són la part d'històries que duen un dibuix, ahir el procés de creació sí que depenia. Les donuetes, nosaltres sempre hem dit que tenen vida pròpia, de vegades apareixia el text i després el dibuix. Estic pensant en vosaltres, creant tot això, i és que se ho teniu que passar tan bé, creant, imaginant, posant imatges als textos, contestant, fins i tot discutint, És que té que ser un procés creatiu tan potent, tan explosiu, que m'encanta, m'encanta. Ho és, la veritat és que ho és. I estem molt contentes del resultat. Sí. Dos llibres, La dona que es rigué, de Talleyrand, i Animals de sèquia, 2 llibres de Rosa Roig i de Manola Roig, 2 germanes de Sueca que han vingut a este temps de magazine a l'Hotel Bayren de la platja de Gandia per a parlar-nos d'ells. Doncs enhorabona per estos llibres, que vagin molt bé i a continuar. Segur que ja teniu entre mans un altre, no? Es miren dient, ho contem, ja m'ho contareu entonces. Gràcies, que vagi molt bé. Publicitat i continuem. De seguida parlem de cuina, de gastronomia. Hem visitat el restaurant Manolo, el restaurant Casa Manolo a la platja de Daimús. Fins ara. Atención a la oferta de Financiera Inmobiliaria, mantenimiento de su vivienda mientras esta está alquilada. Como lo oyen, en Financiera Inmobiliaria se encargan absolutamente de todo mientras ustedes tienen alquilada su vivienda. En Financiera Inmobiliaria, por ejemplo, si algo se rompe, se encargan ellos. Los inquilinos necesitan alguna cosa, se encargan ellos. Se encargan absolutamente de todo. Hay mucha gente que a lo mejor se preocupa a la hora de alquilar su vivienda, que tiene que estar pendiente. No, olvídense, en Financiera Inmobiliaria se ocupan hasta también del papeleo, del asesoramiento jurídico. Ellos son expertos tanto en alquiler como en compra-venta de apartamentos, de viviendas, de adosados, de pisos, de bajos comerciales, de cocheras. Financiera Inmobiliaria ustedes la encuentran en muchos municipios de la comarca de la Safor y, como no, también en Gandía, en la calle Alcalá del Olmo, número 8. Y recuerden, si necesitan más información, financierainmobiliaria.es.